Completes dijous 9 de maig de 2024. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Examen de consciència. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu, nostre Senyor. Himne. Jesús, o Verb del Déu excels, de tots els segles redemptor, sou llum de llum que brilla al cel, i sou dels homes bon pastor. Vós que heu creat tot l'univers, l'espai i el temps amb savi dit, el cos cansat reanimeu amb el descans d'aquesta nit. Amb cor humil us supliquem, ó Crist, que sou el germà gran, que no pertorbi l'enemic, els redimits amb vostra sang. Que en el temps breu que dura el son, sots vostres ales descansant, recobri forces nostre cos i l'esperit vetlli, estimant. A vos, Jesús, glorifiquem que resplendiu vencent la mort, amb l'etern Pare i l'Esperit, ara i per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Aleluia, aleluia, aleluia. Salm 15. La meva heretat és el Senyor. Déu ha ressuscitat Jesús i l'ha alliberat dels braços de la mort. Guardeu-me, Déu meu, en vos trobo refugi. Jo dic, Senyor, ningú com vos no em fa feliç. Però ells estan pels déus de la regió, pels sobirans que tenen en gran estima. Multipliquen els seus ídols, s'entenen amb altres déus. Les meves mans no els duran cap ofrena, els meus llavis no diran els seus noms. Senyor, heretat meva i calze meu, vos m'heu triat la possessió. La part que m'ha tocat és deliciosa i m'encisa la meva heretat. Beneït sigui el Senyor, que em dóna seny. Fins a les nits m'amonesta el meu cor. Sempre tinc present el Senyor. Amb ell a la dreta, mai no cauré. El meu cor se n'alegra i em faig festa tot jo, fins el meu cos reposa confiat. No abandonareu la meva vida enmig dels morts, ni deixareu caure a la fossa el qui us estima. M'ensenyareu el camí que du a la vida, joia i festa desdir a la vostra presència. Al costat vostre, delícies per sempre. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia, aleluia, aleluia. Lectura breu. Que Déu mateix, el Déu de la pau, us faci del tot sants i guardi totalment irreprensibles el vostre esperit, la vostra ànima i el vostre cos per quan retorni nostre Senyor Jesucrist. Responsori breu. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Aleluia, aleluia. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Aleluia, aleluia. Vos, Déu fidel, ens heu redimit. Aleluia, aleluia. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Aleluia, aleluia. Càntic de Simeó.
Salveu-nos, Senyor, durant el dia. Guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vetlla i amb Crist el nostre descans. Aleluia. Càntic. Crist, llum de les nacions i glòria d'Israel. Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau, com li havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles. Llum que reveli a les nacions. Glòria d'Israel, al vostre poble. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Salveu-nos, Senyor, durant el dia. Guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vetlla i amb Crist el nostre descans. Aleluia. Preguem. Senyor, Déu nostre, doneu-nos un descans que ens refaci després del treball de la jornada. Així, amb el vostre auxili, us servirem fidelment amb tot el nostre cos i el nostre esperit. Per Crist Senyor nostre. Amén. Que el Senyor Totpoderós ens concedeixi una nit tranquil·la i una fi benaurada. Amén. Antífona final de la Mare de Déu. Reina del cel, alegreu-vos, aleluia, perquè aquell que meresquéreu portar, aleluia, ha ressuscitat tal com digué, aleluia. Pregueu Déu per nosaltres. Aleluia.